de esta processó? Podríem dir que arriba la presidència d'esta processó, arriba el sepulcre, arriba ja el que dona sentit i el que dona nom a esta processó, el soterrament del Senyor. Arriba una de les confraries també més àmplies, més grans, més nombroses, la confraria del Sant Sepulcre. Jo diria més que és novíssima. És novíssima. No, esta, la que apareix en estos moments, és la confraria del Sepulcre. Després anirà acompanyada per la confraria de Maria Magdalena, Camí del Sepulcre. Exacte. Perdonen l'error. Exactament. Perdonen tots vostès l'error, però hem patit un xicotet vot en l'ordre que no era normal. En la titulació. No era normal, però sembla que ha hagut un xicotet canvi de pas. Pues anem allà, perquè ara sí, tenim així davant de nosaltres la germandat de cavallers del Sant Sepulcre. Un momentet, crec que tenim un xicotet problema en l'ordre d'aparició. Realment, esta sí que seria la germandat de la Mare de Maria Magdalena, Camí del Sepulcre del Senyor. Tenia ja jo raó inicialment. Estem davant d'una de les confraries més noves en la Setmana Santa d'Alzira i estem veient-lo, ens ha donat la pista del dubte, ens l'ha arreglat ràpidament l'estandard que veiem ahir ja ràpidament davant de les nostres càmeres. Són vestes roges amb un gorro negre. Una vegada més, els tambors són els que obrin el pas d'esta joveníssima germandat de Maria Magdalena, Camí del Sepulcre del Senyor. Recordem en el moment en què es trobem dins de la passió i mort de Jesús, en aquesta seqüència per capítols, per passos que està contant-nos així la Setmana Santa d'Alzira. Jesús ja mort, li ha deixat ja les mans, els braços de Maria. Maria, la mare, s'ha despedit d'ell i en aquest moment en què Jesús és dut al sepulcre, Maria Magdalena camina cap a ell, cap al sepulcre. Hem parlat de molts personatges en este Antic Testament i podem dir un d'aixòs personatges secundaris oblidats és Maria Magdalena. Una dona que es va arrimar a Jesús i que va trobar en ell la pau i el perdó. I el perdó. Que és molt important també. El perdó que reconstitueix la persona. Diem a vegades com l'amistat. En l'amistat està l'estima, està el respecte, està el carinyo, però també moltes vegades quan s'equivoquem, quan no fem les coses bé, també tenim l'oportunitat del perdó. Maria Magdalena és perdonar i Maria Magdalena se constitueix també en discípula del Senyor, en amiga del Senyor. Tenim un cas similar al Crist, a la germandat de Cavallers del Crist de l'Agonia, seguit per la germandat de dones de Maria Madre. Esta seria un poquet una germandat que ha nascut a l'ombra del Sant Sepulcre, que és una germandat tota d'hòmens, i esta germandat de Maria Magdalena, Camí del Sepulcre, naix que fundada sobretot per les dones. Elles posaren una figura femenina com a titular de la seva germandat, posaren a Maria Magdalena en eixe caminar, acompanyant, a donar els últims aromes i l'últim embalsament a Jesús en el seu sepulcre. Una imatge que podem veure que processona per segon vegada este any 2009. La imatge va ser refeta en el 2008, se va fer completament nova
i apareixerà d'ací un moments davant dels nostres ulls Maria Magdalena en ixes vendes, en ixes teles i en un pot en els aromes en els quals s'acostumbrava a embalsamar els cossos dels difunts en temps de Jesús. Tenim en compte que Jesús va morir a la creu divendres a migdia sobre l'hora de nona, sobre les 3 de la vesprada. Va ser enterrat ràpidament, no està tampoc, que és un pas que Preciós. I quan desfila en esta nit de divendres sant a Madrid doncs poden haver, no sé, mils i mils de persones contemplant-lo, resant-li, al igual que en eixa llarga cua que fan per a besar-li els peus, el segon divendres de la Quaresma de la Burreta. De qualsevol manera, estic convençut que els argirencs estan pensant any rere any en poder anar ampliant aquest extensíssim patrimoni que tenen en la seva Setmana Santa. Curs, sens dubte, tal com estan veient esta nit, no es queden. Ahí estem veient ja la imatge, la més nova de tota la Setmana Santa. Maria Magdalena. Evidentment, en una primera ullada ja podem veure-la, com és una talla moderníssima. És de Benedito. Benedito i Benedito és una empresa que està en València, Tallers Almudí, construeixen imatges de talla més actuals, i aquesta imatge, com hem dit fos momenteig, va ser substituïda l'any passat. Començar a processionar rèplica de l'anterior l'any passat mateixa. És una imatge serena, una Maria Magdalena dolguda, trista, però serena, que va embalsamar en eixos aromes que acostumbraven els jueus i els nostres avantpassats a untar en olis i aromes el cos dels difunts que a Jesús no pogueren untar, no pogueren arreglar per eixa pressa que tenien de que ja havia que començar el sabat, ni havia que començar la Pasqua, era la gran festa per als jueus, i no podien començar la festa ponent-se el sol i tocant un difunt, quedaven completament impurs, i això per a ells era un element molt important. Ella també, dona per donar, dona que canvia la seva vida, dona que li dona un altre rumbo a la seva vida, també és la primera en contemplar a Jesucrist ressuscitat. Una de les característiques d'este pas a Alzira és la gran quantitat de flors que l'acompanyen, flors que cauen literalment fins al carrer. Exactament. Va sobre una catifa de flors, podem dir. I ahí estem veient-la mentre travessa el centre de la ciutat amb aquest edifici emblemàtic i preciós que estem veient durant tota esta nit, un dels edificis modernistes de la ciutat. Observa les flors com van caent i ahí està l'edifici que feia referència. És la casa Cucó i Gisbert de l'any 21, de l'any 1921. Preciós edifici. Hem volgut fer esta xicoteta referència perquè entre les ombres dels nostres focos i l'arbre, eixa acàcia centenària d'esta plaça de la Constitució, que li dona un claroscur i li dona encara un aire més bonic que el que té. Més elegant, exacte. M'imagino que seria un poc d'aquella època de quan l'agricultura a la taronja va començar a tindre el seu moment d'esplendor a totes aquestes comarques, va donar riquesa i va anar creant aquesta burgesia que va facilitar la construcció d'edificis tan bonics com este que estàvem veient al centre de la ciutat. I per a parlar de bonic, les flors de la Mare de Déu, perdó, de Maria Magdalena. És una alfombra, és davant com un camí. Una cascada, és una cascada. Com ella era la dona que va anar al sepulcre, que va anar a embalsamar al Senyor, pareix que han representat també en eixes flors un camí que ella recorria dins del dolor, de la consternació, i que després va recórrer fins a sa casa ple d'alegria, perquè es va trobar que el Senyor, que l'amic, estava ressuscitat, estava viu.